Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes. Avui, com sabeu, iniciem la Festa Major del Raval 2020. I és evident, i no puc escapar de dir-ho, que comencem aquesta Festa Major del Raval de manera diferent. De manera diferent i condicionada absolutament per la Covid-19 que hem patit i que estem patint en aquests mesos. Però sí que és veritat que segurament en aquesta Festa Major no és la que esperàvem, i si fa 12 mesos, quan vam acabar la Festa Major del 2019, us pregunten com seria el 2020, segurament cap dels que estem aquí, ni cap dels que ens està veient per les xarxes, haurien imaginat una Festa Major com aquesta. Però també és veritat que si fa 4 mesos, jo us pregunto, com imagineu la Festa Major del Raval, probablement tots haguéssim signat de dir, mira, que estiguem aquí al Jardí dels Tarongers presentant algunes activitats, veritat? I això poder és el que ens hem d'aferrar, no? El que ens hem d'agafar aquest punt d'esperança, de ganes, de vitalitat que no només ara, sinó que des de molts mesos treballen les entitats, els veïns, veïnes, per mantenir viu un barri tan extraordinari al cor de Barcelona com és el barri del Raval, no? I això penso que l'hem de posar en valor, és molt important. I és el que diem, ha minvat la programació, evidentment, no? Aquestes 200 activitats que tenim altres anys aquí al Raval no són les que tindrem aquest any, però la programació no s'ha aturat. El primer acte, doncs aquest, no? Un pregó, que és el que ens demostra que una Festa Major està a punt de començar i és important que comencem amb el pregó. Però, a més, veieu que no estic sol aquí davant? No estic sol perquè estic acompanyat d'un cor, meravellós, que el grup de Catifaires Impulsem han realitzat. Aquest any, amb una particularitat, és que en comptes de ser flors, veieu que són verdures també, eh? I algunes fruites, una meravella. Aquest cor que no ha parat de bategar durant tots aquests mesos i estic convençut, i tots i totes estem convençudes, que realment continuarà bategant molts mesos més i durant aquests 4 dies que durarà la Festa Major d'aquí del Raval. En aquests 4 dies, doncs, tindrem activitats i us engresquem a que participeu. Algunes d'elles són online, moltes d'elles són online. Tenim, per exemple, la programació també de Ràdio Ciutat Vella, que no pararà de tenir una programació especial en aquests 4 dies. Tenim també exposició fotogràfica, que ens farà recordar altres festes majors del barri, al carrer Hort de la Bomba. Les propostes solidàries, també, de la Federació d'Entitats Cíviques i Religioses Filipines, Calipi. Com no, també, no podria faltar tampoc una xocolatada, tindrem un sopar de carmanyola, sí? O sigui, tot això és el que ens ha de fer que realment tinguem aquest esperit festiu que el Raval i tota Barcelona té durant tot l'any. Doncs aquí l'hem de demostrar també, no? Que hi ha ganes de fer coses encara que siguin diferents. No oblideu tampoc que tindrem el Flea Market, aquest mercat de segona mà, el mercat de segona mà també hi serà. I el que sí que volem recordar és que totes les activitats que es fan a l'espai públic, totes, veureu, com passa avui aquí, doncs que han de ser amb inscripció prèvia, d'acord? I mantenint doncs aquestes mesures de seguretat, no? Aquestes mascaretes, aquestes distàncies entre els diferents veïns i veïnes que s'apropin a les activitats. És veritat també que aquest any no s'ha pogut fer la tradicional cercavila de gegants i cors, però al Palau de la Virreina hi ha una exposició d'aquestes figures, així que engresquem també veïns i veïnes que puguem anar a veure, i ho deixem ja per l'any vinent, veure aquestes cercaviles, però les figures sí que les tenim exposades aquí al Palau de la Virreina. I com no, després no sé si el Sam ens parlarà o no, però aquí tenim un capgròs, el capgròs del Paret, que avui podem dir que el tenim aquí com a gran protagonista també d'aquesta Festa Major, d'aquesta imatgeria festiva que té el Raval i que realment és un treball que han fet els infants, els nens i les nenes que participen justament de les activitats del barri. I també és important que ens pugui acompanyar aquesta figura tan important. Dit això, i abans de passar als pregoners, perquè podem dir que són pregoners, perquè ve una entitat amb molta força al barri, donarem pas a uns parlaments per donar oficialment iniciada aquesta Festa Major del Raval 2020 i en primer lloc li demano que m'acompanyi aquí, en aquest escenari, el Jordi Corones, president del districte de Ciutat Vella. Un fort aplaudiment, sisplau.
Molt bona tarda. Bona tarda, veïnes i veïns. La veritat és que és la meva primera festa major del Raval com a president del Consell del Districte i em fa una especial il·lusió. Em fa una especial il·lusió perquè sovint i malauradament quan sentim parlar del Raval de vegades és per coses que no són gaire bones, però que són molt sucoses mediàticament i que també són una realitat i no l'han d'amagar. I segurament aquesta realitat l'hem d'afrontar millor, sobretot els que ens dediquem doncs, a aquesta cosa pública i tan estranya i a vegades malentesa que és la política. No? Tant els que governen com els que no governem, és una cosa que hem de fer millor. No se'n parla gaire, però existeix també, i aquests dies ho hem vist d'una manera molt clara, moltes persones que viuen en aquest barri amb una situació de precarietat i d'economia submergida que ha aflorat amb aquesta aturada econòmica i que hem vist tots i totes, i al qual s'hauria de prestar una especial, molt especial atenció. Però no se'n parla gens d'un altre Raval, que els que l'anem coneixent a poc ens adonem compte de la importància que té, que és aquest Raval autèntic, intercultural, divers i solidari, extremadament solidari i extremadament organitzat, ciutadania organitzada, a un nivell on no sé si hi ha cap altre barri de la ciutat on puguem comparar-ho al barri del Raval. I per això em fa molta il·lusió, perquè aquest és el Raval que crec que ens agrada a tots i a totes. Aquest Raval solidari, aquest Raval que sap fer costat als que més ho necessiten i aquest Raval que està disposat a canviar les coses i que segurament ens reclamarà a nosaltres que els acompanyem i que els ajudem a fer-ho i la nostra obligació és fer-ho. Però aquest Raval és el Raval que ens estimem, és aquest cor que batega, un dels barris més antics de la ciutat, amb una trajectòria i una tradició de les més antigues de la ciutat, també pel que fa a la diversitat i a la interculturalitat, però segurament un exemple a seguir pel que fa a totes aquestes dinàmiques de solidaritat veïnal, de xarxes de suport i d'ajudar doncs, a qui més ho necessita. Jo crec que hem de fer un agraïment molt especial a totes les persones que han estat treballant intensament en aquesta festa major, una festa major absolutament diferent. No sé si la primera, diguem-ne, amb activitats públiques des que va arribar el confinament, no estic segur, però si no és la primera, doncs una de les primeres. I malgrat s'hagin reduït les activitats, estic segur que us ha requerit superar-vos en esforç en l'organització d'aquesta festa major. I l'agraïment, doncs, jo crec que està més que merescut i que ara doncs, els veïns i veïnes, d'una manera diferent a la que ho fan habitualment, també podran gaudir d'aquestes activitats. Intentarem gaudir-ne tant com puguem, ens preinscriurem a tot allò que puguem anar per no trobar-nos que al final hi ha un excés d'aforament i no puguem entrar i gaudim-ne tots i totes d'aquesta doncs, festa major, diferent, però important que es mantingui i important, malgrat tinguem que anar amb una mascareta, que se'ns vegi aquest somriure als ulls de poder gaudir d'aquestes activitats que organitzaran per nosaltres. Jo no m'allargo més, sé que ha de parlar doncs, el regidor Badia, sabeu que el regidor Rabassa està de baixa per maternitat, que a més la regidora accidental, que és la tinent d'alcalde Janet Sanz, avui es troba indisposada, per tant tenim un regidor accidental, però ens coneixem de fa molt temps i segur que està més que avessat doncs, en poder afrontar doncs, i dirigir-vos aquestes paraules que tan merescudes per part del govern. I per descomptat doncs, agrair també doncs, a l'associació Carabutxí doncs, que estem expectants per veure doncs, aquest pregó tan esperat que tenim ganes d'escoltar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. I com ell mateix deia, ara sí, donem pas a l'Eloi Badia, que és un regidor de l'Ajuntament de Barcelona i, com sabeu, veí del Raval. Molt bé, doncs, com bé us dèiem, avui em toca substituir a la Janet, que està substituint el Jordi, que el tenim de paternitat. Però bueno, no és el primer cop que us acompanyo en aquest pregó, perquè ara fa un període de 3 anys us vaig poder acompanyar també a la plaça del districte. I per mi és una il·lusió, perquè jo hi participo com a veí de les festes del Raval, però avui poder-vos acompanyar en el pregó doncs, em fa una doble il·lusió. Jo crec que ara ho parlàvem, evidentment és una festa diferent i és una festa que a mi m'ha agradat molt el símil que fèiem al principi, que és tot un èxit que haguem arribat aquí. De fet, és molt diferent, però segurament fa 3 mesos ens era difícil imaginar que avui podríem tornar a estar aquí i això ha sigut perquè hem fet molta bona feina i hem sigut molt i molt responsables. Jo en aquest sentit
crec que ens hem de posar una molt bona nota, perquè realment hem enfrontat un repte com a ciutat, un repte com a barri, doncs d'una dificultat majúscula, no? I crec que aquesta crisi sanitària, som plenament conscients que té associada una crisi socioeconòmica important, i crec que aquí al Raval és on això d'alguna manera es fa més visible, no? I part d'aquest èxit, n'hem parlat també el Jordi, crec que han sigut les xarxes comunitàries. En aquest sentit, evidentment, hem tingut un bolcatge del sector sanitari, de tots els serveis de l'Ajuntament, dels treballadors i treballadores públiques, però també ho hem de dir, un bolcatge de totes les xarxes comunitàries, del treball veïnal, de les ajudes dintre les pròpies escales, perquè sense això no ho haguéssim aconseguit. I crec que ho hem de posar també en el seu valor. I també posar en valor, doncs, que avui arrenquem la Festa Major. Això vol dir que hem tingut una coordinadora i molts veïns i veïnes de Festa Major, doncs, que han fet molta feina, que encara que veiem que tenim menys activitats, en cap cas vol dir que no haguem tingut molta més feina i moltes més discussions, perquè de fet a tots els barris doncs, sabem el que costa organitzar activitats, i més ara amb tota aquesta nova normativa. I per tant, dir que és un privilegi que arrenquem les Festes Majors, podríem dir d'estiu, amb el Raval, i que això sigui doncs, el punt de partida, perquè a poc també anem trobant aquests punts de trobada, anem tancant algunes ferides que ens han quedat aquests 3 mesos i ens anem trobant doncs, també en aquest espai públic, amb responsabilitat, amb distàncies, amb cura, però que també serveixi doncs, de teixit. I res, no m'allargo més, us deixem amb uns pregoners espectaculars i que comenci doncs, la Festa Major. Moltes gràcies, Eloi. Ara justament, sabeu, he vist, no? Esteu veient que realment les mesures doncs, s'extremen al màxim, per això també que no és habitual tampoc no? que els parlaments també doncs, en aquest cas fem servir la mascareta, però sí que s'ha de tenir en compte que no és un joc, que penso que sí que hem de prendre consciència. L'Ajuntament de Barcelona en aquest sentit està fent tot l'esforç possible perquè això es pugui complir i és per això que en aquest acte ja veureu que tindrem unes pauses, no? aquestes pauses ara que no serien habituals en un altre acte normal, però que estic convençut que ho enteneu. Per què? Perquè ara ens ve justament el pregó, que és un pregó a més superespecial i superxulo. O sigui que ja con esto, amb això ja ho dic tot. I per això estic convençut que ho gaudirem moltíssim. La gent que estem aquí i la gent que ens està veient allà. Una forta abraçada a tothom que ens vegi des de les xarxes i en aquest streaming i online, que és una cosa també que hem descobert tots i totes. No? Jo no sabia ni com funcionava el mòbil gairebé i de sobte ja sigui un crack del Zoom. O sigui que aquestes coses, jo penso que això us ha passat a la majoria. No? Fem servir el Meetsy Jitsi, el Zoom, el Hangouts, el no sé què, una pila de coses que no sé, tants canals que en tenim ara, no sé què en farem de tants. I justament per això que hi haurà molta gent, a part de la que estem aquí, que seguirà doncs justament aquest pregó meravellós que tenim. Qui ve ara a fer aquest pregó? Doncs ve una entitat que ha triat la pròpia coordinadora de la Festa Major del barri i va triar justament que la pregonera fos l'entitat, com deien abans, Carabutzí, i triada per què? Doncs justament perquè estan fent una feina extraordinària per la recuperació de la memòria de la comunitat gitana, que és una comunitat molt i molt arrelada al barri del Raval. Durant molt de temps està fent aquest gran esforç, aquesta lluita per recuperar la memòria, que és un fet que no només la comunitat gitana, sinó la societat com a tal, ha de fer un esforç important per no oblidar-se, per tenir sempre viva la memòria, i aquesta entitat ho està fent. Aquesta és una raó més que important per rebre el Sant Mosqueton i a tota l'entitat Carabutzí amb un fort aplaudiment en aquest pregó 2020. Y anoche de la huella no yo, le dije a mi Lola, noche de la huella no que, pa' que no venga sola. Tiene cuchillo charlatán, yo tengo pistola. Noche de la huella no yo, le dije a mi Lola, baila, baila ahora, pa' que vea tú pa' que, pa' que vea yo, pa' que, pa' que vea tú pa' que, pa' que vea yo, pa' que, pa' que, pa' que vea tú pa' que.
Huellano, mírame esas palmas, mira el rumbero. Ahí, ahí. ¡Qué! Yo le dije yo a mi Lola, no tengas cuidado, mi hermano, que si él tiene cuchillo, yo también tengo pistola. Y que tiliquiliquiliqui par. Pam, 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 que mi celito pam. Noche del Huellano, yo le dije a mi Lola, noche del Huellano, que pa' que no vengas sola. Tú tienes cuchillo charlatán, yo tengo pistola. Noche del Huellano, yo le dije a mi Lola, baila, baila ahora, pa' que veas tú, pa' que veas yo, pa' que veas tú, pa' que veas yo, pero pa' que. Pam para para, soy, pam para, soy, pam para. Manera diferent de començar un pregó, no? Sempre ha sigut parlant, no? I aquest any el farem diferent, com es toca, no? Perquè és un any que, pues, que hem patit una pandèmia i la veritat, pues, que es tenim que acostumar, pues, a la nova realitat, no? I bueno, jo he escrit un discurs. No estic acostumat gaire a parlar així amb gent, però bueno, l'he fet des del cor i espero que us agradi. Estimats barcelonins del barri del Raval, sóc un gitano català del carrer Lacer. Sóc cristià, sóc rumbero i també sóc president de l'entitat Carabutxí, una entitat que lluita per la promoció del poble gitano a partir de l'educació, la memòria oral i el treball comunitari. Primer de tot, vull donar les gràcies a totes les entitats que ens van escollir per fer el pregó d'aquest any. Per nosaltres és un orgull i un honor. Crec que mai ha hagut cap gitano o cap gitana fent el pregó, i ja tocava, eh? Sí o no? Aquest any serà una festa major especial i diferent a les altres, per culpa d'aquesta pandèmia que estem patint tots. Per la comunitat gitana també ha estat terrible, ja que la majoria treballa en els mercats, a la venda ambulant o a la recollida de ferralla. I com molta altra gent, amb aquesta crisi, molts han quedat sense ingressos i sense treball. També hem patit pels familiars ingressats als hospitals,
malauradament, ha hagut algunes baixes pel coronavirus. La nostra visió de vida i la nostra força de resistència sempre ha estat basada en la família. I en aquest cas, contemplar la impotència de no poder assistir als teus familiars que ho passaven malament ha estat molt dolorós i per mi humillant. Per això ens agradaria tocar aquest, el nostre himne, l'himne del poble gitano, el Gelem Gelem. Però ho farem amb forces d'un paio de Gràcia, vale? Que hem tingut que demanar forces allà a Gràcia, que es diu el Josep Fornés. Ell ha estat premiat als Premis de Ciutat de Barcelona per la seva trajectòria, juntament amb la nostra associació a la modalitat de cultura comunitària. Volem dedicar aquest himne, que és un cant de dolor, però també és un cant d'esperança i d'unió. Dedicar-lo a tots els veïns i veïnes del nostre barri i de la ciutat, que estan passant tants moments tan difícils per culpa d'aquesta malaltia. Recitarà l'himne, traduït al català també pel Josep, la nostra amiga gitana que lidera aquest projecte de Carabutxí de memòria oral i visual comunitària, la Talita Gavarre. Ella és neta del mític rumbero del Ramonet a Marchoso. Talita Gavarre. Bona tarda. Ai, gitanos, d'on veniu? Amb les tendes i les criatures afamades. Ai, gitanos, ai, nois. Jo també tenia una gran família. La negra legió la va assassinar. Dones i homes esquarterats. I també les criatures. Ai, gitanes, ai, noies. Obre, Senyor, la porta negra per veure on és la meva gent. Tornaré a fer el camí amb els gitanos de la bona sort. Ai, gitanos, ai, nois. Amunt, gitanos, ara és l'hora. Veniu amb mi, els gitanos del món, la cara morena i negres als ulls. M'agraden tant com el raïm negre i madur. Ai, gitanes, ai, noies. Gràcies a la Talita i al Josep Forrés. Des de la comunitat gitana enviem molta força a tota la gent afectada d'alguna manera per aquesta malaltia, que no ha discriminat a ningú pel seu color de pell. És l'hora d'estar més units que mai, tots sumant i sense mirar d'on vens o de quina religió ets. Tots junts construirem un nou Raval on sempre ha hagut una convivència i diversitat de cultures. Ara volem alegrar una mica la festa parlant dels nostres projectes. Des de fa 2 anys que estem treballant per recuperar la memòria dels gitanos i gitanes del Raval. Una memòria gitana que estava ben viva a aquests carrers. Fins al punt que si parlaves del Raval tenies que parlar dels gitanos del Portal. Una comunitat que hem treballat i hem viscut aquí des del segle XVIII. Ara, per culpa de la gentrificació, hem anat marxant als barris al costat,
però com sempre tornem al nostre estimat carrer La Cera, perquè no volem deixar de ser gitanos de La Cera, gitanos del Portal i també rabaleros, on pels seus carrers sempre ha bategat una entitat gitana, però també enriquida pels veïns i veïnes d'altres cultures. Gitanos i gitanes tenim arrels nòmades, però tot i que fa segles que estem assentats, no fa tants anys els nostres avis i les nostres àvies també van ser migrants, concretament a les Amèriques. Allà vam descobrir la música llatina i vam inventar una música que tant ha portat en aquest país i arreu del món. Parlem d'una, tot i que no l'única, de les aportacions culturals gitanes més conegudes com la rumba catalana. D'aquí poc inaugurarem, i si no hi ha cap pandèmia més, o els tenim que confinar, toquem fusta, inaugurarem el primer ecomuseu urbà gitano de Barcelona, l'EMUCBA, al mateix rovell de l'ou del carrer La Cera. És un espai petit, però obert a tot el barri i a tota la ciutat. Els seus objectius són investigar, divulgar i promocionar la cultura i la història gitana d'aquest barri i d'aquesta ciutat de Barcelona. Farem rutes urbanes, skate rooms, experiències, tallers, actuacions musicals, cafès de memòria, xerrades i moltes activitats on tothom podrà participar. Tot això es farà per construir i recuperar una nova relació amb els veïns i veïnes del barri, per trencar estereotips i aquests microracismes que sempre hem patit els gitanos i gitanes, com també altres cultures que viuen amb nosaltres aquí al barri. I ara, per acabar, també tancarem amb un altre himne del nostre oncle Peret, que està representat aquí, com veieu, amb el cap gros. És el primer cap gros gitano, de Barcelona. I està construït per aquests joves i alguns que falten. I gràcies al Santi, del Casal Folch i Torres, i el Domingo també, que vam poder fer un projecte educatiu que es diu No perdis el ritme. I vam construir aquest cap gros, no? I bueno, però sabeu quin és l'himne de gitano de Barcelona o no? És la pregunta del millón. No la sabeu? Aviam, us donaré una pista. Les Olimpiades del 92, ho sabeu o no? Ara sí, no? Pues Barcelona tiene poder. Però el cantarà un altre gitano que hem volgut convidar, que és un successor del Peret i el millor rumbero en actiu del Raval. Veïns i veïnes, gitanos i gitanes, paios i paies, amb tots nosaltres, Peret Reyes. Hola, bona tarda. Bueno, jo vinc a cantar una rumba, perquè no sigui dit, mira, has vingut i no has cantat. Oh, pues no, cantaré. I que farem una cançó que, bueno, que ara ja sabeu que som gitanos, no? Després d'aquests parlaments tan guapos que han fet, ja ho sabeu, ja esteu segurs que som gitanos catalans, I la cançó ens diu i ens explica molt bé com som el gitano català. No. Som gitanos. Som català, som artistes i venedor bo, volem ser-ho per molts avall, sense tindre que donar explicació. El gitano català, perco! És discret i és prudent, passa desapercegut quan camina entre la gent. Som persones elegants i amb sentit de l'honor. Amb el pacte la paraula és el que té més valor. Ai, que som gitanos, som gitanos, som catalans, som catalans, som artistes, som artistes i venedor. Volem ser-ho per molts anys sense tindre que donar
explicació. Ah, bueno. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Nostres filles. Visquin sempre amb llevidat i que els nostres fills aprenguin a anar sempre amb la veritat. El respecte a la gent gran és per naltros important. La seva paraula sàvia ens cuida de tots els mals. Ai, que som gitanos. Som gitanos. Som català. Som artistes, som artistes i venedor. Volem ser-ho per molts anys sense tindre que donar explicació. Home, no! Oh, oh, oh. Ei, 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 oh, oh, oh. Donem les gràcies a Déu. Per aquest do que ens ha donat de la rumba i el flamenc que portem per tot el món. Tots els que el vulguin coneixen amb honestes intencions li obrirem les nostres cases i també el nostre cor. Ai, que som gitanos! Som gitanos! Som catalans! Som artistes i venedors i volem ser-ho per molts anys sense tindre que donar explicació. Som gitanos, som gitanos, som catalans, jo som català, que som artistes, som artistes i venedor, volem ser-ho per molts anys, sense tindre que donar explicacions. Ole, Pérez Reyes! Gràcies, guapos, gràcies. I aquest aplaudiment, aquesta és la percussió tan guapa que tenim aquí, i aquestes bailarines, mira que guapos són, eh? I ara sí, eh? Ara ja queda inaugurada, eh? La festa major del 2020 del Raval. I com no... ¿Cómo?
Rabal tiene el poder. ¿Qué tiene qué? El Rabal es poderoso. ¿Oso? El Rabal tiene el poder. A ver, venga, todos, todos. Rabal tiene el poder. ¿Qué tiene? Rabal tiene el poder. Ole. Al Rabal es pudaros. Al Rabal temo el poder. Rabal temo el poder. Venga, es foda. Ole. Rabal temo el poder. Al Rabal es pudaros. Al Rabal temo el poder. Espera, ahora hay sols, ¿vean? Al Rabal temo. Aquí, aquí. Al Rabal es pudaros. Al Rabal temo el poder. El señor. Al Rabal temo el poder. Al Rabal temo el poder. Al Rabal es poderosa, al Rabal temo poder. Ella tiene poder, ella tiene poder. Barcelona es poderosa, Barcelona tiene poder. Sí, señor. Ella tiene poder, Francia tiene el poder. Barcelona es poderosa, Barcelona, Barcelona. Barcelona tiene poder. Gracias, gracias. Carabuchí. Carabuchí. Con esa percusión, con esta percusión. Tan guapa. Gracias. Ole, gracias. A Josep Fornés. Gracias a vosotros, eh. A la Talita, al Ramurillo, Talita, a todos Ramurillo. Los gitanos, payos i palles. Per i gràcies, per, gràcies casal, també. Al Casal, a l'Ateneu. Per l'alegria que vosaltres ens ha donat a nosaltres també, eh. La moltes vostra gràcies. Alegria també és molt important, eh. Molt. Moltes gràcies. A l'associació Interacció també, gràcies. Ara sí, com us estava dient, ara sí ja tenim inaugurada la Festa Major del Raval i us haig de dir, l'haguéssim fet millor aquest pregó, més ideal, amb la marxa que porta després dels mesos que hem passat, penso que no hauríem triat un millor pregoner que l'entitat Carabutxí. Sisplau, un altre fort aplaudiment, sisplau, per Carabutxí, que ens ha portat una canya que necessitem i ara segurament més que mai. Moltíssimes gràcies, que tingueu molt bona Festa Major, que gaudiu molt del dia a dia, que val molt la pena, i per últim sí que us demanem que la sortida no serà per on heu entrat, sinó que tot recte anirem, tenim el Borja allà que ens està fent senyals, i sortirem justament pel fons d'aquest Jardí dels Tarongers. Un plaer, que visqui el Raval. Gràcies.